Doncs mira, un apassionat de les muntanyes. Jo crec que el Sergi és un alpinista que s'ha anat formant a base de molt treball. Jo sempre dic que hi ha alguns que estan tocats amb la vareta i uns altres que necessitem fer el que fem a base de molt treball, molta constància, i crec que l'esport és una passió per mi, m'ha format com a persona, i al conèixer les grans muntanyes m'han portat probablement a conèixer molt més també a mi mateix, i sóc un apassionat d'això, un apassionat de les nostres muntanyes, però també de les muntanyes de tot el món. Mira, jo als 3 anys començo a fer esport perquè els meus pares són d'aquells estranys en aquella època que li donen tanta importància a l'estudiar com al fer esport, i llavors començo a fer esports més d'equip, lo típic. I no és fins l'any 95 que intento fer el rècord de descens sobre neu en bicicleta. Jo corria en bicicleta, havia competit, i llavors conec a molta gent de muntanya, de neu, i començo a fer escalada. I la modalitat que més m'agrada, i segueix agradant-me molt, és l'escalada en gel. Em formo i començo a fer cascades de gel, i a partir d'aquí ja ve tot seguit. A l'any 97 faig la meva primera expedició d'alta muntanya a Equador, ja a l'any 98 faig el meu primer 8.000, a l'any 99 el segon, a l'any 2000 el tercer, i ja fins al 2001-2003 que faig 2 vegades l'Everest, i aquí vaig empalmant fins avui, que porto 25 expedicions d'alta muntanya. Mira, aquesta ha sigut una aventura que he començat per motius més de remoure consciències, és a dir, jo ja feia molt de temps que col·laborava amb causes solidàries o inclusives, ho hem viscut molt de prop també a casa, i llavors vull tornar als 8.000, a les muntanyes de 8.000 metres, amb un projecte ambiciós, però que doni a conèixer la tasca que fan moltes associacions i entitats. I llavors en aquell moment és quan comencem a plantejar pujar un 8.000 per cadascuna de les associacions i fem el 3 per 8.000, però veiem que es sumen més associacions i diem, hosti, doncs tindrem que fer més. I llavors ara és un 3 per 2 per 8.000 que el que fa és explicar com l'esport genera inclusió. És a dir, per exemple, el darrer pas ha estat que ara estem conformant un equip inclusiu, amb nanos mal anomenats discapacitats, però que tenen capacitats increïbles, que vindran a fer el trekking de l'Everest, i formarem un sol equip per demostrar que les limitacions només estan als nostres caps. I llavors aquesta és la motivació que a mi m'ha portat a fer aquest important projecte. Sí, la veritat és que a l'intentar pujar 3 muntanyes de 8.000 metres en 72 dies, l'exigència a la que portes el cos és molt alta. I llavors jo crec que sense una motivació tan forta darrere com aquesta, de tenir tot un grup de gent que t'encoratja, que a més suma al projecte, que dones a conèixer les seves causes, jo crec que no hagués estat possible. Ara em queda la segona part, he fet 3, em queden 3 més, dintre d'aquests 365 dies. A més, em queda la primera, la tercera i la quarta més alta del món, que és Everest, Lhotse i Kanchenjunga. I amb molta il·lusió, amb molta motivació i amb moltes ganes que vagi tan bé com ha anat la primera part. Doncs mira, marxo ara el dia 15 de març a aclimatar als Andes, marxo a Xile, allà intentaré pujar a la muntanya, al volcà més alt del món. Tot això formarà part de l'aclimatació, pujar a l'Ojos del Salado. Tornaré el dia 1 d'abril, i el dia 10 d'abril volo ja a Nepal, probablement per estar 2 mesos intentant fer aquests 2 o 3 8.000 que m'agradaria poder encaixar a la primavera. A partir d'aquí acabaré decidint com van els calendaris, però a partir de mitjans de març podem dir que ja empalmo pràcticament fins l'estiu. La preparació jo sempre, que mai m'he dedicat fins ara professionalment, llavors jo el que feia era entrenar molt amb disciplines de resistència, havia fet Ironmans, ultramans, corria en bicicleta, escalava en roca, amb gel, feia maratons, i una miqueta jo crec que la condició física, una bona condició física dintre de l'àmbit de la resistència ja et pot fer altes muntanyes en bones condicions. Si a més aclimates bé, allò t'ajuda molt. Sí que és veritat que ara ha canviat tot, perquè ara estic al centre del rendiment, allà em porten de manera molt més professional i ara em noto que el meu rendiment ha pujat i que puc fer projectes com aquests que abans no podia imaginar. Sí, la Liga, mira, la van generar els joves de Pindep, que és una cooperativa inclusiva,
que inserten a joves amb diferents tipus de capacitats al món laboral també, i ells es van involucrar i vam fer que muntessin un equip i van ser periodistes durant tota una expedició. I llavors van posar-me un apodo, no? I vam dir, escolta, seràs l'Àliga. I llavors vam fer el gest de l'Àliga que volien que fes quan posés els cims. I llavors ja a tots els cims se m'ha quedat, i jo crec que per sempre més, qualsevol cim que faci, m'acompanyarà l'Àliga, perquè és un tema molt emotiu i que a més ells es posen molt contents quan veus que fas l'Àliga. La veritat és que els veus feliços i això et fa feliç a tu. És la meva vida, és el tot. Per mi la muntanya m'ha donat els millors moments de la meva vida, sens dubte. Clar, l'Everest segueix sent una grandíssima muntanya, que és un gran repte avui en dia si es planteja sense la utilització d'oxigen, no? Canvia molt si utilitzes oxigen. El K2 és la muntanya de les muntanyes, per mi ho té tot. Jo diria que també. Jo crec que la que més m'agrada és la més difícil, la que se m'ha fet també més dura. Doncs mira, jo crec que em quedo amb la foto del meu primer 8.000. És el que més il·lusió em va fer, el Cho-Oyu, ja fa 20 anys, a l'any 98, i aquella imatge me la guardaré sempre perquè el teu primer 8.000 és com un moment molt especial, no? La cançó que més m'ha agradat i que sempre porto, sempre, és la de Camins. Mira, jo crec que uns bons companys sempre és fonamental, però després, jo que vaig molt lleuger sempre perquè faig ascensos bastant ràpids, jo crec que el més important sobretot és la hidratació, és a dir, portar molt de líquid. En tinc molts, per exemple, per mi un pioner és el Reinhold Messner, no? Ha estat el primer alpinista en fer els 14 8.000, el primer en fer l'Everest sense oxigen, va marcar història, no? I si tinguéssim que parlar d'alpinistes nostres, del nostre país, un amb el que tinc molta amistat i que crec que és molt bona persona, a més de bon alpinista, és el Ferran Latorre. Una mica. Soc una mica amb coses simples, però, per exemple, tinc que tocar-me això sempre quan vaig a un gran cim, perquè considero que em dóna sort, o per exemple, abans és a dir, depèn quins moments, dic 3 vegades la mateixa cosa perquè tinc aquesta mania de fer-ho, no? La veritat és que jo crec que els que fem així aquests reptes, tots tenim alguna superstició, no? Però jo crec que el de tocar coses que m'apropen o que em porten bons records és una de les coses que més faig. Em sembla un espai meravellós, però ja ho he dit abans, és a dir, una enveja sana, molt sana, perquè jo crec que ens agradaria a qualsevol poble, pels amants de la muntanya, del senderisme, tenir un espai com aquest, no? És a dir, és un espai que a més té molta història. Ara acabo de veure la primera expedició amb els Sords, és a dir, la del 85, teniu aquí part de la història. És a dir, teniu els manuscrits, les banderes d'un membre del Centre Excursionista Castellà que van allà, no? Llavors, aquest espai meravellós que m'han explicat que és una antiga fàbrica tèxtil restaurada, doncs acull un racó que és un racó que pels amants de la muntanya és una virgueria, no? Així que moltes felicitats i segur que alguna vegada m'escapo per poder llegir alguna cosa.